L'empresa d'energia elèctrica Besols ha detectat estafes de falsos comercials de la companyia. Des de Besols Energia assenyalen que hi ha estafadors que es fan passar per agents comercials i que truquen als seus clients exigint-los un pagament immediat. Els suposats estafadors, segons l'empresa, diuen als consumidors que tenen factures pendents per pagar i els amenacen de tallar-los el subministrament si no fan una transferència bancària en un curt període de temps. Diverses persones s'han adreçat a les oficines oficines de Besols per saber quines factures han de pagar. Per això, Besols Energia recomana que quan els clients rebin una trucada i abans de fer qualsevol tipus de pagament es dirigeixin o truquin al seu servei d'atenció al client.